Aquesta setmana ha començat simultàniament la vacunació de la grip i la quarta dosi de la Covid-19 en els majors de 60 anys, les embarassades i les persones de risc. A Can de Bànol, les professionals de la salut de l'AB s'han administrat prop de 300 vaccins de cada vacuna en una campanya que ha obtingut una bona resposta per part de la població. El sector sanitari remarca la importància de vacunar-se per evitar l'expansió del virus i la seva incidència, i més ara amb l'arribada del fred. Estem en un període estable de temperatura i això vol dir que el virus de la Covid encara no està molt actiu, molt purulant per la comunitat. I es preveu que les properes setmanes, diguéssim, la temperatura ja comenci a baixar, que ens situarem en temperatures de tardor, i això se'ns ajuntarà en que el virus de la Covid ja podrà estar més actiu, i també Salut preveu que la grip va en unes 3-4 setmanes abans que altres anys. Per això, sobretot, han adelantat la data de vacunació unes 3-4 setmanes, perquè es preveu que a finals d'octubre, novembre, ja puguem tenir els dos virus purulant per la població. De manera complementària, l'ABS de Ribes de Freser i Can de Bànol ha engegat una proposta per reciclar tot el material utilitzat en les campanyes de vacunació, tenint en compte que en aquest període genera una gran quantitat de residus. Això se'ns tradueix en un alt nombre de residus, ja sigui de paper, com de cartró o inclús de plàstic. Llavors, aquest any ens vam plantejar amb els companys fer el reciclatge de tot aquest material net. Tot el que és cartró se'n va al contenidor de cartró, i tot el que són plàstics ho tirem en el contenidor de plàstic. Com en les darreres campanyes, la vacunació de la quarta dosi es farà de manera esglaonada i per franges d'edat per arribar a tota la població.